prenem així el xerrem i, bueno, com vegeu, avui tenim un dia que ens, preocupa i ocupa perquè, clar, cada vegada som més majors i, per tant, avui te donem veu a persones majors. Eh, tenim ara nosaltres un plaer a persones que són iaio, iaia, flautes eh, i, per tant, han vingut en nosaltres Félix Canego. Félix, bon dia. Bon dia. Eh, a Carmen Pérez. Bon dia. I Carlos Rodríguez, bon dia. Bon dia, bon dia. Bueno, pues van eh, a echar un poquito en vosotros, pero siempre pregunten qué es lo que vos echad? Eh, como personas, eh, qué profesión tenéis o tenéis y, y, y por qué ese buen bolicate en Yayo Flautes. ¿Cree que, que Félix nos puede contar algo de eso? Pues sí, algo, digamos directamente, ¿no? Eh, yo participé aquí en, la, en el 15M. Hay que decir que nosotros somos hijos políticos del 15M, Muy que bien. no, no en balde hemos participado directamente. Eh, lo que más nos ha chocado a nosotros fue que cuando estaban los jóvenes del 15M acampados en la Puerta del Sol, salieron los gilifalters de, del PP y les llamaron perroflautas. Entonces nosotros cuando nos reunimos aquí en Valencia, eh, nos pareció que era una forma de, de achicar a los jóvenes, de, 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 digamos, de asustarlos. Entonces decidimos llamarnos nosotros aquí en Valencia Yayoflautas. Ah, pero eso, pero eso ve el nombre Yayoflautas. Y su nombre, verdadero, Yayoflautas, con Y en, en castellano y luego con i latina en valenciano. Y más o menos nos llevó de que en toda la ribera del Mediterráneo, aquí en la zona esta de Levante, pues se entendía más con la letra, eh, digamos, latina. Y entonces empezamos a llamarnos yayoflautas. Nosotros hemos dado un paso al frente, y en vez de dejarnos llevar por la corriente de la, digamos, de la extrema derecha o de los conservadores, lo que hemos hecho ha sido dar un paso al frente a favor de aquellos jóvenes que no eran perroflautas, como dicen los y han dicho durante mucho tiempo. Y nosotros, desde esa demostración del 15 M lo que hicimos en Valencia fue repetir un poco lo de, la, lo de la Puerta del Sol. Cuando se fue acabando todo aquello, luego lo llevamos por barrios. Por ejemplo, yo soy de Benicalá y yo me acuerdo de que eh, semanalmente ya acordamos al final, un día a la semana en la plaza de, la, de, de Benicalá, reunirnos y hablar de las cosas, más que nada de las cosas que afectan a los trabajadores, no a cosas así vanas. Sí. O y sea ahí... que el realmente algunos tenido que la defensora del mayor es decir, embellecimiento eh, activo, no, no, vosotros show activos y, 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 y pertan tener bebo en la sociedad también. Sí, y luego hay que tener en cuenta que después del 15m han quedado pocos movimientos sociales y el, bueno, los únicos que más dan la guerra, digámoslo así, son los yayoflautas flautas de España y más que nada aquí nosotros en Valencia. Nosotros aquí en Valencia, pues también hacemos lo que podemos. Tampoco somos, digamos, los mejores de todos, ni, ni, no, sino no, que hacemos lo que podemos, damos guerra. Por lo menos que sepan las autoridades que estamos ahí. Incluso, incluso cuando hay gobiernos que más o menos están de acuerdo, también para que sepan nuestros amigos que estamos ahí en la calle y que no le vamos a dejar pasar una. ¿Por qué? Porque es importante que, aunque sean nuestros, eh, digamos, correligionarios, eh, los que están gobernando también tienen que saber que nosotros les podemos criticar. De ahí, por ejemplo, que uno de los eslóganes que sacamos nosotros mejores y lo mejor mensaje es, gobierne quien gobierne, las pensiones se defienden. ¿Por qué? Porque sabemos que tampoco se defienden las pensiones públicas desde nuestros amigos. Nuestros amigos van a la suya. ¿Eh? Las pensiones públicas hemos entendido que es lo mejor porque los yayoflautas, entre otras cosas, eh, no solamente defendemos la enseñanza pública y la sanidad pública y los servicios públicos, sino que, aparte de eso, también tenemos planteamientos: el por qué defendemos las pensiones públicas y por qué no las pensiones privadas. Cuando mmm, había eh, que era diputada la. Esta de Andalucía, la chica, esta de Andalucía. Pues hay que decir, la Villalobos, se llamaba así. No. No, no. Y que dijo que, bueno, que con dos eurillos al mes los jóvenes podían hacerse una buena pensión. Bueno, que me digan a mí, con dos euros, ¿qué vas a hacer aunque estés 100 años? Creemos <laughs> que no. Creemos que lo importante para nosotros y para el final de la clase mayor, pues es que al final de la vida del recorrido del trabajo, nosotros nos retiramos. Eh, porque hemos cumplido nuestra digamos nuestra etapa de, de trabajadores jóvenes activos y ahora nos toca eh, vivir la vida de los mayores porque en cierto modo nos tienen cierto respeto a los mayores porque los mayores en cierto modo ya no somos productivos para ellos el sistema eh, nos discrimina tanto en el trabajo como en el consumo no somos consumistas eh, somos un, gente normal pero que no nos dejamos llevar por las nuevas eh, olas que que quiere el capitalismo. Entonces, y y Félix, eh, yo le quería preguntarle a a Carmen, porque dices eh vosotros vius i crec que tots els dilluns o algo así se reuniu en la plaça l'Ajuntament. Carmen, com com, com pot contactar amb vosaltres físicament? Bueno, eh abans de la pandèmia es reuníem totes les setmanes els dijunsos però, mm, bueno, després, clar, tinguem que deixar-ho. I ara anem cada 15 dies. Cada 15, cada 15 dies, però, dies... I, i, és el primer eh, o segon o... Eh, bueno, Depèn. esta vegada serà el, el, el dilluns, el, 25, el, el, el pròxim dilluns, i després serà el dia 15, crec que és, bueno, estem el 29. Depèn les festes sí. també, no? Sí. Bueno, pues, tenim que quadrar les festes i tot aquesta... I normalment estem de 11 a 11 i mitja, 12 menys quart, i, i poden contactar allí amb nosaltres I, i a banda bueno, I, està, i què feu? Què feu en, el... en, la, en la plaça de la Junta pues què pues feu? Parlem de les últimes notícies que hi ha respecte a les pensions i, i altres coses, perquè nosaltres, nosaltres, a banda de defensar les pensions públiques, recolzem tots els moviments socials que creiem que, que ho mereixen, no? pues, eh, la, la, la PAC, la, contra els de, desnonaments, eh, el moviment contra la guerra, de, ara, per exemple, hem participat en totes les manifestacions de, de recolzament al poble palestí, vull dir que nosaltres estem actius no només en les pensions, sinó que com persones que som d'esquerres i dins de Jaio Flautes hi ha molta gamma d'esquerres, no, no som Plural ni d'un partit ni d'un altre, hi ha gent de... De, Molt de moltes, inclús alguns no, no tenim partit, no? Recolzem també el moviment de memòria històrica no? i en altres coses com Carlos, per exemple, que ens hem conegut en, en, la trobada municipalista. Sí, sí. Eh, esteu en moltes coses, eh, Nosaltres Carlos? Nosaltres procurem estar en... ah, allà on arribem. I ¿sí? una qüestió fonamental, dos qüestions que jo dir-te. Nosaltres decidim en les nostres reunions el que fem i el que no fem i a on, i a on nos, nos fiquem. No és una qüestió de que algú, que algú diga eh, vaig jo perquè m'interessa, no decidim, decidim les dates que fem la, la reunió, decidim que, quin dies tenim les nostres assemblees. Jo vol, volia recordar una cosa a la, a la, a la, pregunta que tu has dit de d'on d'on ens podem trobar. A més, contem comptem amb con una ajuda i un recolzament molt important de dos sindicats, que és la CGT i la Intersindical Valenciana. Per què? Primer, perquè els consideren, consideren que és una tasca prou important. I després, perquè nosaltres considerem, i així ho hem parlat moltes vegades, que és molt important que els treballadors eh, pensin i comencen a parlar del tema de les pensions, perquè hi n'hi ha moltes eh, fetes per ahir que li estan dient no, no vas a cobrar la pensió, si no tindràs la pensió, no te preocupes, eh, anar, eh, en un plan de pensions privats, una cosa que el govern eh, ha sacat a, a la palestra, que és els plans de pensions privats. El dels plans de pensions privats és una errada molt gran que aquest govern està intentant eh, ficar als treballadors. Ja hi ha un conveni de la construcció que acapara un munt de treballadors que ja han firmat un conveni en el qual eh, tenen que destinar els diners als treballadors, un 1, el 1 per els seus plans de pensions. Això significa buidar, buidar la, la, la butxa de les pensions. La butxa de les pensions se, se omple con el salari, con conseqüència del salari de totes les persones actives. Una, una, unes qüestions, solament amb l'empujada del salari mínim interprofessional està significant un augment de la butxa de les pensions. Per això nosaltres considerem que tenim que lluitar contra aquesta política de, del govern o de los governs, perquè eh, això és una idea que, que és de, de la política neoliberal que els interessa a tot el món. I, que, i quin beneficia fonamentalment d'aquells de, de plans de pensions? als bancs i a les asseguradores, que no tenen suficients eh, furtar-nos diners en moltes qüestions que s'han inventat o estan potenciant en els plans de pensions privats. Perquè la gent no sap que en no el suposat cas que fa, tinga fallida els plans de pensions, L'Estat no assegura res. Con lo qual per això, recolzem i estem molt agraïts als dos sindicats que nos recolzen, que venen a les concentracions, que convocan a la seva gent i que, a més, en un determinat poden fer d'hilo conductor a les, a les, les persones que estan treballant que nosaltres no podem entrar a les fàbriques. És interessant sí. això que planteges, Carlos, i vos dono una idea perquè si parleu alguns procuradors o procuradores, al seu col·legi professional tot el pla de pensions s'ha fet... Eh, de, una, ha quebrat totalment, el sí, sí. qual, el eh, que dius, s'ha quedat en l'aire, que això te prometen, i clar, els lobbies i les empreses eh, i els bancs tenen mol, molts interessos, no? Sí, sí. Eh, clar, els plans de pensions de sí, si, eh, com estan funcionant o els plans de pensions, per exemple, de Noruega, Suècia i demés, que eh, han nacionalitzat inclús la producció de petroli i de més i per tant s'ha assegurat un, un, un ben passat, no? Sí. A, a, raó de lo que tu estàs dient, fa, en Euskadi els plans de pensions no són iguals, però porten bastant temps ja eh, en funcionament. L'any passat eh, la gent que estava en Bueno, los asegurats, bueno, que estaven en aquell moment en els plans de pensions van demanar que volien retornar, que volien que les tornessin els diners que ells havien depositats en els plans de pensions i li van dir que no. Perquè havia una... no era possible descapitalitzar en aquell moment els plans de pensions, és una cosa pareguda a lo que els bancs... si tu tens una certa quantitat de diners que son teus, i tu de cop y volta demanes que te tornin aquells diners, algun banc te diu no, no, no espera't, bueno, normalment en el nostre cas són quantitats minces, però bueno, és claro. una idea pareguda. Entonces, és molt important dir a la gent, eh, a els que ens estan escoltant, que el sistema públic de pensions és sostenible, per molt que diguen que no és sostenible. I aquesta rada de que estan dient-li a les joves la premsa i los, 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 la gent que surt a la televisió dient no, no, és es que els plans de pensions están... no tenen diners, sí que tenen diners, i és sostenible, però clar, l'excusa és perquè la gent se hagi un plan de pensions. Eh, Conteu-nos que, o sea, imagineu-se, jo sóc una persona major, que estic en casa, que vull fer algun, algo més per la societat, tal. com se desenvolupa les vostres trobades, aquestes trobades de cada 15 dies, o què més, què més poden fer? O sea, Eh, convencerlos para que se sumen a ser ya yo flauta o ya, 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 ya yo flauta y tant, eh, se ve una cara de felicidad a pesar de la ayuita que porteo, que, que es muy importante también, porque e incluso la soledad es un problema y además el, el sentirse que ya no vas parres, como que no? Vosotros te ofenden un trabajo muy sí, interesante. Y por, por ejemplo, cuando decíamos eh, que los ya yo flautas, no solamente nos llamamos ya yo flautas porque alguien intentó insultar a los jóvenes es porque ser ya yo flauta requiere tener conciencia y apoyar a los movimientos que hay en la sociedad por ejemplo en este momento cuando decía la compañera la paz pues también vamos a ayudarles a ayudarles con nuestra presencia porque ya a <laughs> nuestra edad tampoco es para correr y cosas ya hemos corrido bastante <laughs> ¿eh? Quiero yayo flautas, pues quiere bueno, decir eso. Pero tú un buen gallato que, que, que sí, si hace fa sí, falta te sí, puedes defender. Pero, pero es porque es la tercera <laughs> pierna del cuerpo, como dicen eso. Eh, cuando hay cualquier cuestión, como decía la compañera de los palestinos, pues allí van los yayo flautas, por lo menos a rellenar las sillas, como digo yo. Las feministas. Las, Vamos. El problema de la mujer, que es un problema fundamental. ¿Por qué? Porque además de que tenemos conciencia de que sin la mitad de la sociedad no se va a hacer, no se va a cambiar la sociedad, que cambiar la sociedad requiere hombres y mujeres, pues cuando hay cualquier cosa de esa, allí vamos nosotros. Quiero decirle que ser yo flauta es luchar también en defensa de aquellos sectores que no pueden levantarse contra el sistema. Pues allí vamos también a apoyar nosotros. Por eso decimos. Cuando eh, la organización, lo que sea, pues como habéis dicho vosotros, Yayofrautas es una organización, es un movimiento social, digamos, transversal. ¿Por qué? Porque cualquiera de nosotros puede pertenecer al partido o al sindicato que le dé la gana. Pero lo que es la filosofía, llevamos la filosofía de las personas mayores. Como yo decía al principio, las personas mayores no nos dejamos llevar por los cantos de sirena. ...de los gobernantes que en su momento hay... ...sino ¿por qué? ...porque digamos que en el fondo... ...en el fondo los mensajes que hemos ido sacando... ...poco a poco, uno de ellos fue... ...importante en la travesura... ...cualquiera puede decir, ¿y qué es una travesura? ...pues bueno, pues quiere decir a nuestra edad... ...hacer cualquier cosa como es encerrarse... ...en la Consejería de Sanidad... ...allí junto al campo de Mestalla... ...como es por ejemplo... ...encerrarse en el hall... De, de la calle Pelayo de la Seguridad Social, donde, donde está el tema de las pensiones, siempre hemos ido a las entidades del Estado donde, en cierto modo, tienen relación con nuestras pensiones y cosas de esas. Quiero decir, que aparte de que el fondo fundamental de toda nuestra defensa son las pensiones, como dicen los compañeros y la compañera, es que luego nosotros tenemos, digamos, conciencia de que hay que ayudar a esos movimientos y a esa gente que está en esa situación en estos momentos pues hay que decir que lo de Palestina consideramos que es un genocidio y que es un atropello contra ese pueblo y, y bueno cualquier cosa que podamos ir por allí con ellos pues vamos con ellos El bueno, día... es, es, es muy importante eh, lo que Félix Carmen y Carlos han testimonio pero claro son personas que, que en les societats normalment del Consell de Savis, vull dir, vosaltres sou savis perquè heu acumulat molta informació i, per tant, eh, també és molt important escoltar-vos eh, els vostres raonaments i, a més, per lo que comenteu, quan quedeu en el teu barri, en Benicalab, o quan quedeu en altres llocs, vull dir, s'alimenteu també d'informació d'altres, vull dir, que, que això ens pareix molt potent. Eh, vull, eh, mos quedem sense temps, perquè estem passat ja de temps. Eh, dir-vos que teniu un Facebook eh, que, que se pot buscar per Iaio Flautes sí. Valencians, eh, sí. que ahí teniu informació de les activitats. Valencians no, Iaio Flautes de València. Sí, Valencià. Iaio Flautes de València. Que... El el, el otro no funciona és ya, es, ah. flautes de València. Ah, vale, vale, es que pues he demanat això, però no, Ah, tenía. vale, jo vale. es que l'havia passat, jo havia passat, no, buzón ja jo flautes, jo havia havia passat. Buzón ja jo flautes, si no. Sí, o sea, sí, sí, Yayo buzón, flautas. buzón flautes. Ah, vale, vale. Buzón ja jo flautes. O al correu electrònic. El correu electrònic ja jo flautes arroba 2015gmailcom això el posarem en, la, en el vídeo que, que, que vos posem. A la gent que ens esteu escoltant, quan vos, quan vos un vídeo d'entrevistes que fem, apreteu en, per a saber més, perquè ahí n'hi ha eh, la descripció de com contactar. I bueno, agrair-vos moltíssim que, que vindre, agrair-vos la lluita que feu dia a dia i, i bueno, pues continuarem difonent si teniu alguna iniciativa pues així mos teniu perquè eh, bueno, pues és molt interessant que també esta experiència de que vingueu a la ràdio a contar sí. el vostre testimoni eh? Home, jo crec que a més ser ja flauta és eh, un colofó de lo que ha sigut la vida d'una persona, no? Lo que diu Fèlix, quan uno està conscienciat des de fa molts anys de les injustícies del, del sistema capitalista i del neoliberalisme, que és més o menys el mateix, pues ella eh, i flauta és continuar eh, una lluita que has portat tota la vida, no? I ajustant-la al moment que estàs vivint, com molt bé ha dit I, Fèlix. Si, si, me permites un moment, ja per acabar, i no, i no hi ha res mal, molt, Tu has preguntat mm, per què fem això i n'hi ha molts motius per eixir al carrer i considerem que la gent té que moure's perquè si no te mueves no lo consigues. Hi ha un lema que salia de molt temps que des del sofà no se consiguen les coses. <laughs> tenim bretxa de gènere, tenim un problema molt important de la reforma de les pensions i n'hi ha, ha, 5 milions de persones en l'estat espanyol per debajo del umbral de la promesa. Exacte i tots són pensionistes. I hi ha una bretxa de gènere molt important entre les dones i els homes. I hi ha una bretxa de gènere molt important en salaris. I són fonamentalment els motius perquè nosaltres estem al carrer. I això és un moviment que està en tot l'estat espanyol i en totes les ciutats del País Valencià. I, i hem eh, eh, i a la gent que acudeixi a les seves poblacions perquè segur que hi ha una concentració a les dilluns de, de pensionistes lluitant per la defensa de les pensions públiques. A veure, dis la convocatòria. El dilluns... El dilluns, concretament. 25. A quina hora? Sí, a les 11. La a la plaça de l'Ajuntament. Molt bé. Allí esperem a eh, joves, majors, treballadors, aturats, esperem. hi ha molt molts bé. pobles del País Valencià que també es manifesten en Alcira, en Sueca, en Burxassot, en Paterna vull Molt dir que... bé, o sigui que molt, molt ben organitzat bueno. pues, Fins <laughs> així, moltíssimes gràcies per vindre i continuem en contacte. Quedeu-se un moment perquè acomiadem el programa ara